per la Virgueria, ser companyia resident aquest any té molt de sentit i és especial perquè nosaltres estem celebrant el 10è aniversari de la companyia i l'obrador de la Beckett a Gràcia va ser el primer lloc on nosaltres vam estrenar un espectacle que era Si avui és diumenge, demà és dijous. Clar, d'això em farà 11 anys d'aquí poc, però nosaltres diguem que portem tot un any celebrant els 10 anys. I a més, demà l'espectacle, el text que l'Helena ens ha fet, és el 10è espectacle que estrenarà a la Virgueria. Per tant, tot encaixa. Era el moment ideal per venir a aquest espai nou, nou per nosaltres, i venir en unes altres condicions i des d'un altre lloc molt diferent a quan vam començar. Demà és un encàrrec de la companyia La Virgueria, que van venir, ja ens coneixem de fa temps, jo he vist molts dels seus espectacles, a més som veïns, jo he vist molt a prop d'on ells tenen el seu local d'assaig, i un dia l'Aleix Fauró i la Isis Martín em van dir que volien que els escrivís un text i em vaig dir, què voleu, quin tema voleu per aquest text, i ells em deien que estaven interessats en el tema de la indigència. I jo els vaig dir que per mi la indigència no era un tema, sinó que per mi era la conseqüència de molts de temes. Per tant, el que els vaig proposar jo és, com que a més m'agradava la seva feina, vaig dir, si voleu, podem quedar uns quants dies i seiem i intentem trobar de quin tema en realitat volem parlar. Perquè per mi la indigència pot ser una conseqüència d'un tema de salut mental, pot ser una conseqüència d'un tema econòmic, pot ser un tema climatològic, poden ser molts de temes, no? I per tant volia que donéssim una mica de voltes a això. Vam fer això, vam estar uns quants dies parlant d'això, fins que finalment va sortir una miqueta d'allò del que volíem parlar, una miqueta. Vam fer una llista de coses que ens falten a la vida, no? Indigència és la manca d'alguna cosa, i vam fer una llista de coses, a part de les coses bàsiques o que creiem com bàsiques, va sortir un concepte bastant interessant que era el tema de la indigència emocional. És a dir, sovint a les societats que ens creiem desenvolupades, tenim moltes possessions, tenim moltes necessitats cobertes, però igual la necessitat d'afecte potser no està coberta. Jo crec que és una pregunta que m'he fet sovint per coses que he llegit o per experiències de gent que conec, que és la pregunta de si és possible l'amor quan hi ha desigualtat. Si el tema de diferències de classe, diferències de context econòmic, si això genera algun tipus de conflicte a nivell afectiu. Aleshores jo crec que era un tema interessant, per una banda, i després també perquè crec que ens determina molt, o sigui, hem construït una societat on tot es paga, on diguéssim que els diners determinen completament la nostra existència, és a dir, el nostre naixement, tenir o no tenir diners, determina el nostre naixement, la nostra vida i fins i tot la nostra mort. I aleshores, aquí jo creia que hi havia prou interès per fer una història. I de tot això, el tema de l'amor, que potser és un dels temes que més s'utilitza a la ficció, doncs trobava que era interessant fer-ho passar per tot aquest recorregut. El plantejament ara de la posada en escena és de joc absolut. Nosaltres estem jugant ara mateix, que d'altra banda és com treballem sempre, des del joc. Per què dic des del joc? Perquè segurament no farem un plantejament, no farem un plantejament realista. És a dir, no hi haurà un llit, no hi haurà unes taules i unes copes de vi. El que passa que tindrem un text que parla de tu a tu, amb molta normalitat, transportat a aquestes regles de les que parlava, que alhora són regles que ens posem nosaltres a nivell interpretatiu i que donen un punt d'estranyesa a tot el que està passant. Perquè una cosa interessant, crec, del text és que, malgrat la conversa sigui una conversa que pot semblar normal, pot haver-hi una conversa entre una parella, que estan parlant de moments vitals que ja no estan encaixant, tu notes que allà hi ha alguna cosa que no coneixes. I crec que aquest és el gran ganxo de l'espectacle i del text. És a dir, com va desenvolupant la història l'Helena és molt interessant perquè et va donant petites pinzellades de que hi ha alguna cosa que no està encaixant. I això ho volem portar també a la manera com interpreten els actors i a la posada en escena, a nivell espai escènic, també com desencaixen les peces perquè tu pensis estic veient aquest quadrat o estic veient aquest espai
però puc notar que hi ha alguna cosa que no estic entenent i que potser l'entenc més endavant. No vam donar bastant voltes al tema de les distopies, no? Perquè les distopies realment, que n'hi ha moltíssimes, des de 1984 fins a Un món feliç, no? I fins a altres més recents, com podria ser, no? la pel·lícula aquesta del director grec, la de Lobster, per exemple. Vull dir que hi havia moltes, però després també vaig pensar a nivell de dramatúrgia, sí que em vaig recordar d'una de les obres potser que a mi em va marcar quan estava estudiant a l'Institut del Teatre, que era l'obra de Harold Pinter de La traïció, on parlava també de les relacions, no? Amoroses, no? I m'agradava molt, m'interessava molt l'estructura que ell va utilitzar, no? Que era una estructura doncs, a la inversa. I aquí jo sí que volia jugar amb una estructura circular, no vaig voler fer exactament la que feia Pinter, però sí jugar amb una estructura circular de manera que comença amb una escena d'una relació de parella, de la qual veiem algunes coses que ens quadren, altres que no ens acaben de quadrar, i què passa si al final de la història tornem a veure aquesta mateixa escena, però amb tot el que sabem després d'haver vist tota la història sencera. Aleshores volia treballar amb això, també de la percepció de l'espectador, quines coses podem percebre quan sabem unes informacions i quines percebem més superficialment al principi. I a partir d'aquí vaig començar també a treballar. A la Virgueria, 10 anys després, una de les coses que fem és de redescobrir-nos a cada espectacle, a nosaltres mateixos. I penso que demà l'Helena ens ha proposat un repte nou. I és una de les coses que més ens fascina, que ens posin reptes i que cada espectacle ens proposi unes regles diferents. En aquest cas passa, i això és el que també ho converteix en extremadament virguero. I penso que sempre és una bona ocasió per venir a conèixer-nos, perquè l'Helena ha fet un text meravellós i nosaltres estem jugant. I crec que d'aquesta combinació han de sortir coses positives.